Comencem. Doncs iniciem aquest ple extraordinari i urgent. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de la modificació puntual número 5 del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal, el POU. Aquesta modificació fa referència a la distància que s'ha de deixar de la carretera fins a les edificacions que es poden construir en el sector industrial d'Àntex, concretament definit en el pla parcial amb el codi 06.3. Per tant, aquesta modificació la presenta la sol·licitud el senyor Àngel Hereu en representació d'Àntex i, de fet, explicat així de manera més informal, es tracta de permetre que pugui ampliar les instal·lacions al costat de les naus existents. Allà hi vol fer un magatzem. Actualment les naus estan a 25 metres des de la carretera, així com també ho està la depuradora, i el pla urbanístic, que es va aprovar l'any 2012, defineix que la distància ha de ser 75 metres allà on no estigui edificat. Per tant, el que anem a fer, amb tota la lògica del món, és demanar a urbanisme que aquesta línia quedi en 25 metres seguint la mateixa línia que actualment hi ha amb les naus existents. Llavors, en l'informe i en la proposta d'aquesta modificació puntual consta que hi ha els informes favorables de l'arquitecte i de la secretària. Tot és en sentit favorable i, per tant, el que es proposa és assumir la iniciativa pública, d'acord amb l'article 101 de la TRLUC, aprovar inicialment aquesta modificació puntual número 5. És relativa a l'ajust de la reserva del sistema de comunicacions redactada pels serveis tècnics i jurídics municipals. Segon, sotmetre aquesta proposta a informació pública pel termini d'un mes. Llavors es publicarà, com sempre, al butlletí oficial de la província, a la web, a tots els mitjans, com es fa sempre. Simultàniament, el tràmit d'informació pública es requerirà informe als organismes afectats per raó de les seves competències sectorials, segons allò indicat, els quals han d'emetre en el termini d'un mes, llevat que una disposició sectorial autoritzi un de més llarg. Dit això, vosaltres teniu la paraula si voleu fer algun comentari. No, el nostre grup ja vam parlar l'altre dia amb l'Esteve, tot el que sigui promoure que les indústries del poble creixin, com es va fer la legislatura passada, ja en el cas de l'Àntex, se va ampliar una nova seu per tal que la gent d'Igualada digués en anglès, estem d'acord. Veiem que és una iniciativa que l'Ajuntament la veiem molt propícia i que nosaltres la recolzarem amb el vot afirmatiu. D'acord. Per part de... Doncs vots a favor? Unanimitat. El segon punt és l'aprovació del contracte administratiu de serveis de manteniment de les instal·lacions tèrmiques dels edificis i equipaments municipals. No sé si la vol explicar l'Antoni o jo mateix ho vaig dir. Sí? Doncs, senzillament, necessitem que un extern ens dugui a terme el manteniment de totes les instal·lacions tèrmiques dels edificis municipals. Això inclou des dels aires acondicionats fins a les revisions de les calderes i molts aspectes que ara mateix hem d'anar duent a terme com podem. I, per tant, s'ha redactat per part dels serveis tècnics els plecs necessaris per dur a terme aquesta licitació. I, per tant, Jenny, tu vols llegir la part dispositiva de l'acord? O si no, només parlaré jo avui. Sí, això sí, per tant. Bé, doncs procedeix a aprovar l'expedient de contractació del servei de manteniment de les instal·lacions tèrmiques d'edificis i equipaments municipals d'Anglès. Aprovar els plecs de clàusules administratives i de prescripcions tècniques. Aquest contracte tindrà una durada de 2 anys comptat des de la data de la formalització i es podrà prorrogar fins a un màxim de 5. El pressupost base de licitació és de 27.630,63 euros més IVA anual.
I aleshores el que es fa ara és aprovar la despesa plurianual, que aquest és el motiu pel qual passa per ple aquesta proposta, perquè és una despesa plurianual que té 5 anys de durada. Evidentment, el contracte comporta despeses que s'hauran d'estendre en exercicis posteriors i, per tant, la seva autorització queda subordinat a l'existència de crèdit. Es designa com a responsable del contracte a l'enginyer municipal i sobre el procediment d'adjudicació perquè es presentin les pliques per quins lloguers. Es delega, això sí, a la Junta de Govern la facultat de contractació d'aquest servei, actuant com a òrgan de contractació inclosa expressament la facultat de resoldre recursos contra actes que es dictin per aquest òrgan. Sí, alguna observació respecte? No. Sí, el nostre grup està completament d'acord amb aquest tipus de manteniment, ja que sempre ho estat dient amb diferents plans i diferents escrits. Entenem que el tècnic municipal ha fet un inventari del material o dels llocs on estan ubicats els aparells. Després, dintre d'aquest plec de clàusules hi ha algun interrogant per les noves adjudicacions, és a dir, suposem que es vulgui fer el polivalent, entrarà en el sistema de les ampliacions a diferents... Sí, el contracte preveu la possibilitat d'una modificació amb un percentatge que s'ha de dotar, però sí, es preveu que cada vegada que s'obri algun espai nou, on que vagi el maquinari, entra dins algun pressupostat. Sempre aquell límit que preveu el contracte, sí. I si falten ampliació també es podria fer. Sí. Val. Sempre dintre de... Sí. Després hem vist que també que hi ha 2 anys més 3 de pròrroga, no? Sí. Val. El nostre grup ho veiem correcte. Vots a favor? Unanimitat. El tercer punt és l'aprovació del preu de les hores extres de la policia local i de la brigada municipal. Es va intentar en les diferents meses de negociació arribar a un acord en relació al preu de les hores extres de la policia i de la brigada. En concret, es va intentar el 10 d'abril, sense voler tocat una cosa i perdut el fil. Aquí. Es va intentar el 10 d'abril, el 13 de desembre del 2018 i el 7 de febrer del 2019. I bé, en relació a la normativa que regula el tema de les negociacions, s'han d'intentar fins a 3 vegades la negociació de bona fe i, si no hi ha acord, després l'Ajuntament proposa un preu. Aquí el que proposem és que la gent, les normals diürnes siguin a 18 euros l'hora, les festives o nocturnes a 20 euros l'hora, festives i nocturnes a 22,5 euros l'hora. Aquests preus han estat calculats en funció al sou dels agents, però també fent un estudi retributiu de totes les policies locals de la Selva, inclús d'altres municipis, i veient a quin preu s'estaven pagant. Aquestes hores són similars, si no una mica superiors al que es paga a Santa Coloma, per entendre'ns. Pel PO de brigada, l'hora extra seria de 10 euros l'hora, dissabtes 12,5 euros l'hora, diumenges i festiu 15 euros l'hora, i per l'oficial, l'extra normal 13 euros, els dissabtes 18 i els diumenges i festius 20. La secretària en el seu informe posa de manifest que s'haurien de calcular per tot el personal. De fet, en les meses de negociació també s'ha parlat que es calculés per tot el personal aquest preu d'hora. Es va demanar, però encara no tenim aquests càlculs. Hi ha molta feina al Departament d'Intervenció i quan puguin ja ens donaran el càlcul de preus hores extres de tot el personal, si més no perquè ho tinguem, tal com posa la Sandra. Després, també insta els membres de la mesa de negociació a fi que negociem i posteriorment l'òrgan competent proposi a aquest plenari l'aprovació dels criteris als quals s'ha de subjectar l'assignació individual dels serveis extraordinaris i preus d'hores extres, i quan caldrà procedir a la compensació dels mateixos amb equivalents pertinents. És a dir,
Hi ha un principi, les administracions públiques podem modificar un 10% dels horaris de la gent durant l'any, per causes de necessitat. Aquesta és una altra manera també de compensar les necessitats. És a dir, si has de cobrir una baixa pots o pagar hores extres o bé modificar l'horari fins a un 10% de màxim. També ho posa de manifest en el seu informe. I la proposta d'acord es fa referència, perdona, de l'altre... En el punt tercer, al final de tot. El punt tercer, al final de tot. De la part normativa. És a dir, el 24 d'abril del 2009 va haver-hi una junta on van aprovar uns altres preus que eren molt més elevats i que actualment no són adients, tenint en compte l'estudi aquest que s'ha fet de la preusora de policia, per exemple. Després hi ha un altre tema, que és que el límit d'hores extres que es poden cobrar són de 80 a l'any. I finalment hem dotat pressupostàriament unes partides, tant per la policia com per la brigada, almenys per aquest any, que són els dos col·lectius en els quals tenim de vegades mancances i necessitats. Cadascun s'ha dotat amb 1.500 euros. Si vols llegir la part dispositiva de l'acord, tu mateixa. Primer, doncs això, de conformitat amb la partida corresponent de l'exercici del pressupost municipal vigent, es determina la quantitat de 1.500 euros destinada a l'assignació de gratificacions extraordinàries als agents de la policia. També, d'acord amb una altra partida, la 929.1500 del pressupost municipal vigent, es determina la quantitat global destinada a l'assignació d'hores extres per PO i oficial de la brigada municipal, que serà de 1.500 euros. El punt tercer, s'aprova com a gratificació extraordinària dels agents de la policia municipal per als agents pels dies normals, les hores normals diürnes a 18 euros l'hora, les festives o nocturnes a 20 euros l'hora i les festives i nocturnes a 22,5 euros l'hora, sense perjudici dels límits establerts en l'informe jurídic que s'incorpora en aquest acord. I el que s'ha comentat, que aquest acord deroga el de la Junta de Govern de 24 d'abril del 2009. En quart lloc, s'aprova com a quantificació d'hores extres per PO de brigada 10 euros l'hora a l'hora normal, els dissabtes 12,50 euros l'hora, diumenges i festius 15 euros l'hora, i per la categoria d'oficial de brigada, l'hora normal a 13 euros l'hora, dissabtes a 18 euros l'hora i diumenges i festius a 20 euros l'hora, amb les mateixes limitacions que s'han esmentat. Com a punt cinquè, s'insta els membres de la mesa de negociació a que negociïn i posteriorment l'òrgan competent proposi a aquest plenari l'aprovació dels criteris als quals s'ha de subjectar l'assignació individual dels serveis extraordinaris i preus hores extres i quan caldrà procedir a la compensació dels mateixos amb els equivalents pertinents. Teniu la paraula, segura. Només una cosa, el sergent, que és el mateix que els agents, o que No. El sergent, en principi, gaudeix del mateix tracte que tenen la interventora i la secretària, que és que ells molt sovint treballen des de casa o fan treballs extraordinaris i que de moment no s'ha comptat per això. En tot cas, s'hauria de... Això és per emergències, perquè 1.500 euros ja veieu una vida. No, però és que la llei estableix que el ple delimita l'import màxim a pagar amb la Doncs vots a favor? Unanimitat. El punt 4 és donar compte de l'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal de la Selva i l'Ajuntament d'Anglès per a la realització d'accions d'experiència laboral en el marc del programa de treball i formació per a la seva ratificació. Aquí en Toni m'ajudarà si necessiteu detalls de què es farà, però bàsicament ja sabeu que cada any fem aquest programa de treball i formació que és a través del SOC i del Consell Comarcal que es poden
contractar persones que estan en situació d'atur de llarga durada, se'ls fa una formació per part del Consell i després venen a treballar als diferents ajuntaments de la Selva per un període. Això ho passem per ple, tot i que ja s'ha començat, perquè vam haver de fer per decret per les presses que tenia el Consell Comarcal en què es comencés a treballar. I ara, aquí teniu els detalls del conveni, que és el mateix que es fa cada any pràcticament. Si voleu saber els detalls de les tasques, les pot explicar Antoni. I estan aquí? Sí, estan exposades, sí. Després explica, el que deia l'Esteve. Donar compte o ratificar? Ratificar. Havíem parlat si no en compte o ratificar o no. Això el que digui la secretària. La competència és plenària, aleshores Ratifiquem. quan és el ple i ha de ratificar. Doncs, Geri, si et sembla, llegeixes la part. Ratificar el decret d'alcaldia número 149 de 22 de febrer del 2019 de proposta d'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal de la Selva i l'Ajuntament d'Anglès per la realització d'accions d'experiència laboral en el marc del programa Treball i Formació. Doncs votem, no, directament. Vots a favor? Unanimitat. Queda donar compte de les execucions trimestrals i dels informes trimestrals a l'interventora. Ara ja no tenim per ajuts, tenim, una cosa del trimestre. Abans de fer la liquidació, el Ministeri ens va enviar un resultat del quart trimestre. No, que abans d'enviar la liquidació ens obliguen a fer la liquidació del quart trimestre, que és una provisional, i donava que complia amb estabilitat i regla de la despesa. Ara, quan ja presentem la liquidació, que ja us avanço que sí que es compleix, però ja us donarem els números exactes. I després, el termini de pagament, teníem el CBP, que és el termini de pagament, 38, una mica alt, però va ser pel tema del pla de barris, que ara ja ho hem cobrat, ja s'ha regularitzat, 38 en 44 dies, i això seria el que triguem a pagar des que s'aprova la factura. I un termini mitjà des que entra la factura fins que es paga de 62 en 49 dies. Ha sigut una mica quan manem aquest trimestre. Molt bé. Doncs, com que no hi ha més assumptes, aixequem la sessió i moltes gràcies.